La psicologia del treball i de les organitzacions està referida a l'àmbit del treball, l'empresa i les relacions laborals i de mercats, on l'estudi principal és el comportament en les interaccions personals que es donen en els diversos contextos laborals. Les funcions del psicòleg del treball i de les organitzacions són selecció, avaluació i orientació del personal, formació i desenvolupament del personal, màrqueting i comportament del consumidor, condicions de treball i salut, organització i desenvolupament de recursos humans, direcció i management. Els àmbits d'actuació són institucions i organismes públics i privats, empreses públiques, semipúbliques i privades, empreses, consultories i assessorament, professional liberal i diferents nivells, auxiliar, tècnic o directiu segons les funcions. El valor d'igualtat que s'ha treballat és el gènere. Aquests són alguns dels adjectius que reben cadascun dels gèneres. Tots aquests es denominen estereotips de gènere. A continuació, anem a presentar-vos el nostre dilema, anomenat comprar el silenci. Passa. He de parlar amb tu. Agafa cadira. Anna, he rebut queixes sobre el teu rendiment. He fet més del que m'has demanat? De veritat creus això? Sí, he revisat més llibres dels que m'havies demanat. Crec que no ens estem entenent. Parle d'altre tipus de treballs. Puc ensenyar-te tots aquells treballs que puguen fer-te ascendir de manera ràpida. Si de veritat t'avellis ascendir, ja saps el que has de fer. Per favor, deixa'm eixir. Ho tens fàcil, Anna. Sols has de dir que sí. És senzill. Ja saps el que has de fer. Anna, encara que espantada, va decidir anar al psicòleg de l'empresa. Em dóna vergonya dir-ho. Però no aguante més. Conta'm què passa. Per favor, no li ho contes a ningú. Per supost que no. Això és confidencial. Joan, tu molt de temps assetjant-me, no sé què fer. Què? Des que he entrat en aquesta empresa. I per què no ho has dit abans? Tenia por. Va començar amb comentaris, però l'última vegada va haver contacte físic. Què? T'ajudaré amb el que necessites. El psicòleg decideix parlar amb Joan per corroborar la història i intentar trobar una solució. Que jo l'he assetjada. Com pot dir que jo l'he assetjada? Això és una broma? Com podeu pensar que jo seria capaç d'això? Qui ha sigut? Segur que una histèrica. Ai, aquestes dones. Van amb aquesta falda tan curta i després no volen que es passi res. Però jo no he fet res,
Jo no fer res, Però... per evitar problemes anem a fer un tracte. Et puig el sou si em dius qui és la treballadora. És fàcil. Els primers dos articles es vulnerarien perquè anirien en contra del respecte a la persona i també als seus drets, així com també poden causar-li a la treballadora danys psíquics ja que és acomiadada, es vulnera la seva confiança, etc. En els articles 11 i 15, en cas que el psicòleg acceptara, no estaria sent imparcial i s'estaria aprofitant de la seva situació de poder. A l'article 24, a l'acceptar dir el nom, el psicòleg sabia que la treballadora no anava a eixir ben parada i que anaven a anar en contra dels seus interessos. Als articles 39 i 41, el psicòleg vulnera la confidencialitat i intimitat de la pacient, la qual li havia demanat explícitament que no diguera el seu nom. A l'article 44, el psicòleg s'aprofita de la informació que té Dana per guanyar diners en el seu propi benefici. Els primers dos articles estarien sent vulnerats perquè anirien en contra del respecte a la persona i els seus drets. També podrien causar-li prejudicis a la salut i danys psíquics ja que l'acusen que està inestable mentalment. Als articles 39 i 40, el psicòleg vulnera la confidencialitat i intimitat de la pacient, la qual li havia demanat explícitament que no diguera el seu nom. Als tres primers articles, al canviar Anna de lloc de treball, es podria considerar que va en contra dels seus drets, ja que ella no fa res. També podrien causar-se danys psíquics al saber que el seu assetjador continua estant a la mateixa empresa que ella. A l'article 15, el psicòleg no està sent imparcial, doncs ha preferit el benestar del cap i de l'empresa, que tenen més poder, al de la treballadora. A l'article 32, el psicòleg està assegurant-li a la pacient que el curset li funcionarà al cap, però realment no es tenen garanties que això vagi a ser així.